comunicar-me amb els nostres clients és importantíssim. S'ha de mantenir informat en tot moment del que està passant. Si les coses funcionen bé, si funcionen malament, si hi ha problemes, el que pensen els compradors de la seva propietat, si tenim una oferta, si tenim una proposta. La comunicació és molt important, eh? És una feina en equip, el client ens contracta a nosaltres per representar-lo i per aconseguir vendre la seva propietat en un temps raonable i al millor preu possible, i evidentment dintre d'aquesta feina la comunicació és vital, eh? És vital perquè el client entén que ha d'estar sempre ben informat i també li agrada molt estar-ho.